El Teatre Municipal de Balaguer ha presentat aquest dilluns la programació del cicle d'hivern. La 27a temporada d'Arts Escèniques i Música començarà el dia 12 de gener amb el concert Reixos Fusió, amb el pianista Albert Guinovart i la Cobla Marinada, sota la direcció de Marc Timón. Entre el repertori que es tocarà al concert hi destaquen dos de les tres sardanes més emblemàtiques de Timón, així com una obra sinfònica per a piano i cobla de Guinovart a partir de les cançons del musical Mar i Cel de Dagoll Daun. La programació seguirà el dia 19 de gener amb el Matrimoni de Boston de David Mamet, sota la direcció de Josep Maria Mestres i amb Emma Vilarsau, Marta Marco i en Marc Illué. Per al dia 26 de gener, l'Associació Cultural Grup d'Art 4 ha organitzat el concert de Boom Dirty dels Apalatges a Catalunya, coproduïda amb el Centre Artesà Tradicionarius i la Fira Mediterrània de Manresa i amb el suport de Joventuts Musicals de Catalunya. El diumenge 9 de febrer es podrà veure la proposta Tots ocells, sota la direcció d'Oriol Brogi, amb Clara Segura i Xavier Ruano. El dia 9 de març s'ha programat una proposta de dansa infantil amb Pere i el Llop, amb música de Sergei Prokofiev i amb les coreografies i la interpretació dels ballarins del Ballet Contemporani de Catalunya. El 22 de març es podrà veure l'espectacle de dansa L'ombra de Peter Pan de Laura Olivella, interpretat per la companyia Somidansa. I la darrera proposta del cicle serà el concert de Ginestà, el dia 5 d'abril, amb el concert Vida Meva. El tècnic de l'àrea de cultura, Pep Angerri, ha parlat d'una programació àmplia en disciplines i transversal en tipus de públic, buscant l'excel·lència per intentar que el teatre ompli les seues butaques durant tot el cicle. De fet, és una programació molt transversal que veieu que pot anar per a públic jove com per a públic adult, i sí que hem buscat és una miqueta, si em permeteu, i sense ser pretensiós, una mica l'excel·lència en el sentit de buscar propostes que siguin pel major nombre públic possible i per intentar que aquest teatre, que té una capacitat de 700 espectadors, doncs el puguem veure ben ple durant aquest cicle d'hivern. La paira de Cultura, Mari Carme Puigpelat, ha enfatitzat també aquesta diversitat ressaltant el concert inaugural del cicle amb Reixos Fusió, que serà enregistrat per la televisió. També veieu que hi ha una gran diversitat, no? Des de dansa a música, i començarem amb el dia 12, amb el Reixos Fusió, que és un concert de Reis una mica especial, i esperem que s'ompleni perquè es gravarà a TV3 i vindrà aquí a participar-hi d'aquest espectacle, i conclourem amb Ginestà, un grup de jovent que hem apostat també a la paeria per escoltar les peticions que a ells els agradaria, perquè el que volem fer des de paeria és apropar al jovent i a diferents públics al teatre. Pel que fa als abonaments, les persones que disposin de l'abonament del cicle anterior podran adquirir el d'hivern del 3 al 15 de desembre a l'oficina de turisme. Per adquirir el nou abonament es podrà fer del 16 de desembre al 10 de gener.